Ambdós governs estem absolutament d'acord en que s'ha de rompre l'estatus quo espanyol on ha situat a les nostres dues comunitats, en els ciutadans que viuen a les nostres dues comunitats, en els pitjors finançament per càpita en quant al finançament estatal. Per tant, partim d'una situació amb dues comunitats, per tant, els dos governs que representen els ciutadans d'aquestes dues comunitats, amb una situació d'infradotació tant en finançament, per tant, infrafinançament estatal, també amb infrainversions de caire estatal. Per tant, a partir de que som conscients de que tenim una realitat difícil, una realitat que creiem que se mos ha marginat d'allò que és just pels ciutadans de les dues comunitats autònomes, hem acordat fer aquest front comú de treball per establir la possibilitat de posar un nou marc de finançament autonòmic sobre la taula. Un marc de finançament autonòmic que ha de garantir la mateixa inversió per serveis públics a tots els ciutadans, visquin on visquin. El que nosaltres estem plantejant és un canvi de concepció del que és el finançament de les administracions públiques a Espanya. És a dir, nosaltres no volem parlar del trosser del pastís que es toca a les comunitats autònomes, nosaltres volem parlar de tot el pastís dels ingressos públics de l'Estat i com es reparteix. D'això volem parlar. Per tant, no és un problema de la vella manera d'abordar la qüestió del finançament, que és un enfrontament entre unes comunitats autònomes i unes altres. No és una aliança contra ningú, és una aliança a favor d'un canvi global del model de finançament de les administracions públiques a Espanya.